Hola amor, què tal? Com estàs? Què, no t'imaginaves que estiguera per ací, eh? A veure, te vaig ensenyar a com inserir una imatge, ficar una imatge en un correu, ¿vale? És molt fàcil. Una foto mateixa. Tu obris el correu, ¿vale? Que tu entres per internet, per conforme te vaig dir, i ahí li dius nou correu, ¿vale? I ahí pots fer diverses coses. Lo normal és que tens una imatge preparada ja en l'escritori, així, i l'arrastres. I ja està ficat. I ara li dic a qui la vull canviar, ¿vale? I li done a enviar. Pots escriure també. A veure, no me deixa escriure. A veure, la lleve. Dic, hola Andrea, com estàs? ¿Vale? I ahí li dones, a veure que estic mirant per ací, fas lo mateix. Així. ¿Vale? Estic mirant a veure si n'hi haguera alguna altra forma de fer-ho. Ui, però s'ha baixat això si baix. Perquè estava ahí. Ara. Veus? I ara està el missatge. Hola Andrea, com estàs? I la imatge. I l'envies. I així és com se fa. Així és com s'envia una imatge. Ara te'n vas així en enviats. I, veus? Ahí està el correu. Vale, amor? Besitos.